Ja. Hola, jo sóc l'Anna Maria del Putxet. Ens pots explicar el que ha passat ara mateix a la línia 9? Ai, mira, per una vegada que agafo el metro, de veritat, no m'ho puc creure. Havia d'anar a l'aeroport, he agafat el metro i encara tinc taquicàrdia que... La gent xisclant i el noi aquell que no feia cap mal. Em podeu repetir d'on sou vosaltres? Flux Notícies, de la Universitat Central. Jo sóc la becària. Hombre, pues som col·legues. Jo sóc el professor Maldoi, de Psicologia Social i doctor en Sociologia. Carme, treballo al Duty Free. Veig samarretes. Què se li ha enganxat al tratjo? Pues mira, enmig del caos a un noi se li ves el iogurt i ja van tots esquitxats. I una dona va ir cridant, «Inmaduro, que no has manchado?» Inmaduro, llavors quina paraula que escollir. El nano s'ha tirat sobre la pijeta aquella. I com ell era un pringat, doncs tothom se li ha tirat a sobre. Això va així. Jo estava a l'altra banda, a la porta d'enfrente, com si diguéssim. A veure, tots hem pensat en un mòbil sexual. El nano veu una dona madura però atractiva i s'hi llença a sobre. Sexual? I si t'expliquem que el noi ha atacat la dona perquè era la seva ex cap de personal, que l'havia despatxat fa un mes enrere? La cap de personal? Doncs li haurà donat una patada als ous al noi. Aquesta genteta és així. A veure, jo penso que el noi ha tingut por de la policia o dels vigilants de seguretat del metro, que és com la policia però del metro, m'entens? Ha estat el grup qui ha portat aquesta situació lamentable. El nostre animal social, en situació de crisi, es fusiona amb el que és la ens group per poder-ho gestionar millor. És una situació, és un ritual. Fitxaries aquest noi per la lluita anticapitalista? Com? Ai, disculpa, aquesta pregunta no hi ha per tu. Ni de conya. A veure, aquest noi mirava per seu problema. Que el comprenc, però la lluita és col·lectiva. Penses que es mereix que el detinguin o és un cas clínic? Aquest noi té un trastorn de conducta probablement transitori. Que no agafi mai més el metro de Barcelona. Això com a mínim. Ho veus, no? Faràs de testimoni espontani si hi ha judici? Ho faria. És que m'han convidat a un estatge a Oslo. Malauradament no puc. Jo és que els judicis em foten els nervis. No. Jo és que passo de protagonismes, Moltes gràcies per l'entrevista. Em diuen que el noi ha al·legat trastorn mental transitori... Caram, ja ho ha dit. Si cal, jo podria explicar-ho. Ei, però fotem una altra entrevista sobre acomiadaments i salut mental? Ai, i quan es farà l'interviu? Em mantindreu informada, oi?